Carles Riera, molt bon dia. Hola, molt bon dia. No hi anireu per què en aquesta reunió, en aquesta taula convocada pel president de la Generalitat? No hi anirem avui, igualment que no hi vam anar fa uns mesos quan va ser convocada per primera vegada, perquè des del nostre punt de vista és una taula de partits estrictament circumscrita al context de la Constitució i de l'Estatut d'Autonomia. Per tant, escolti'm, el conflicte polític, el conflicte democràtic que nosaltres tenim amb l'Estat espanyol només es pot resoldre si superem el marc de la Constitució de l'Estatut. Però aquesta condició també es dona al Congrés dels Diputats, i bé que s'hi asseuen dos diputats de la CUP al Congrés, no? Miri, nosaltres estem al Congrés i crec que amb una posició molt clara que ja vam començar a expressar amb el nostre vot en la investidura de Pedro Sánchez. Nosaltres som allà per tal de denunciar els dèficits democràtics de l'Estat espanyol i per tal de defensar els drets col·lectius del nostre país. I aquesta mateixa actitud no la podrien tenir a la taula de partits que convoca el president Torra, on hi són tots menys PP i Ciutadans? Però miri, és que precisament aquesta taula de partits que es convoca a instàncies del Partit Socialista, això també cal tenir-ho en compte, és una taula de partits per discutir, per debatre propostes o iniciatives o qüestions que es moguin estrictament dintre del marc de la Constitució i de l'Estatut. Sí. I aquí ja sabem que ni hi ha solució al conflicte polític i ja sabem, a més, que tampoc hi ha solució a totes aquelles necessitats socials, polítiques que té el nostre país, que per trobar solució necessiten anar més enllà de la Constitució i de l'Estatut, com li deia al començament. Nosaltres, tant a Madrid, al Congrés, com aquí, diem que precisament la Constitució i l'Estatut són el límit, són l'obstacle que no ens permeten anar més enllà. I per això també hem dit que aquest pretès diàleg bilateral entre el govern espanyol i el govern de la Generalitat no és un marc on es pugui resoldre el conflicte, cosa que d'altra banda... I quin és el marc on es pot resoldre el conflicte? El govern espanyol i Pedro Sánchez ja ho han deixat clar, ja han dit que no hi haurà diàleg fora de la Constitució. Per tant, ja estan dient que no hi haurà solució. Quin és el marc? Quin és el marc, Carles Riera? Sí, la solució passa estrictament per poder exercir el dret a l'autodeterminació de forma clara, irreversible i verificable, passa per la fi de la repressió i passa per l'amnistia per a totes les persones represaliades. Però això és justament el que van acordar l'altre dia a la taula amb els partits independentistes i les entitats? Efectivament. I aquesta serà la defensa que faran a la taula de negociació, no? Nosaltres vam anar a aquesta taula de forces polítiques socials independentistes a plantejar clarament això, és a dir, que el marc de diàleg bilateral entre els dos governs en aquests moments no és un lloc on pot haver-hi la solució. Per què? Perquè ja ha deixat clar el govern espanyol que d'aquests tres temes no se'n parlarà. Per tant, no se'n parlarà. Això no ha passat. És a dir, han dit uns i altres que hi aniran amb les seves propostes. Efectivament. I no han dit que no es pugui parlar de dret d'autodeterminació. No, esclar, només faltaria. És a dir, el govern espanyol i el PSOE han dit que se'n pot parlar, però que no en faran ni cas. Per tant, diguéssim, la conversa sobre aquest tema durarà un minut, no? I després el govern espanyol i el PSOE diran, bé, ara anem a parlar de què es pot fer al marc de la Constitució i de l'Estatut. Per tant, nosaltres ja vam dir que no participarem en cap marc, en cap taula on no es parli estrictament de com exercir el dret a l'autodeterminació que val la repressió i l'amnistia, i no només això, sinó que nosaltres, a més, denunciarem i serem molt beligerants en qualsevol marc negociador de diàleg que pugui reconduir el conflicte cap a solucions que nosaltres considerem que són negatives, com entrar en el tema de les competències autonòmiques o la reforma de l'Estatut. D'això és del que avui es parlarà a la taula de partits. Però, dit amb tot el... I, per tant, nosaltres no només no hi participem, sinó que, a més, hem de ser beligerants en aquest marc. I nosaltres, a la taula de partits independentistes i identitats independentistes del dimecres passat, el que vam dir és, miri, escolti'm, nosaltres considerem que la solució passa estrictament per aquí, per l'autodeterminació, l'amnistia i la fi de la repressió. Repressió que continua, i que continua promoguda... L'amnistia, vostès l'esperen del govern d'Espanya, entenc. L'amnistia, miri, és una solució política que forma part de la resolució del conflicte polític. És a dir, en el moment
en què tu arribes a crear les condicions per exercir l'autodeterminació, sí. En aquest mateix moment, òbviament tot això en un marc d'una concertació internacional, d'una mediació internacional, s'arbitra que hi haurà una amnistia per totes les persones que han estat represaliades per l'Estat en aquest procés independentista. Però, Això forma part de la solució final. Però si no t'asseus a la taula, no hi pot haver mediació internacional ni hi pot haver cap possibilitat que el govern et reconegui l'amnistia ni la fi de la repressió si no t'asseus a taula. El que passa és que tu has de seure a taula quan estàs en condicions de forçar el teu marc negociador. En aquests moments es vol anar a una taula en el marc que imposa l'Estat. Per tant, tu has de crear les condicions per tal d'arribar a un punt en què tu puguis arribar a la taula amb condicions de força per imposar el teu marc negociador. I aleshores vostès per què estaven darrere d'una... A través de la mobilització, a través de la desobediència, i generant una nova fase d'ofensiva i exercint la sobirania des de les institucions. Això és evident. Carles Riera, aleshores, vostès que van donar suport a les manifestacions del tsunami del Sit and Talk, era Sit and Talk, però, no? Perdó? Que era seure i parlar, però fins que no prometin això i allò no ens asseiem. Esclar, és a dir, tu has de seure i parlar quan es produirà un diàleg efectiu per solucionar el problema. Si no, és perdre el temps i és marejar la perdiu. Per tant, seure i parlar, sí. És a dir, nosaltres ja ho sabem i estem convençuts que el diàleg és fonamental en la resolució de qualsevol conflicte polític. Diàleg, negociació, pacte, això és fonamental, evidentment. Ara, aquest diàleg i aquest pacte s'ha de produir en unes condicions que siguin eficaces, és a dir, que realment garanteixin la solució al conflicte. I això s'han de crear aquestes condicions. Ja hi ha hagut moments en què hem estat en condicions de forçar aquest diàleg que fos resolutiu. D'octubre, el 3 d'octubre del 17, fins i tot, si vol, miri, després de les sentències del Suprem, a partir de que es van fer les sentències, haver-hi aquella enorme resposta popular al tsunami, etc., estàvem en condicions de forçar aquesta negociació i aquest diàleg amb una concertació internacional, potser. El que es tracta és de crear les condicions d'un moment de màxima força mobilitzadora, de desobediència civil, d'exercir la sobirania de les institucions per defensar els nostres drets. És en aquests moments que tu pots forçar una solució en un context internacional. Altrament, insisteixo, és anar a les condicions de l'altre, a les condicions de l'adversari, aquí estàs perdut. Carles Riera, canviant de qüestió totalment i per tancar l'entrevista, esteu instant el govern de la Generalitat a investigar els motius i les conseqüències de l'accident a la Petroquímica Sud de Tarragona, que ens consta que s'està fent la investigació judicial ja. Què més demaneu? Miri, nosaltres el que fem públic avui és que donem 10 dies de termini al govern de la Generalitat perquè es personi com a acusació particular contra l'empresa responsable d'aquest accident. Si en 10 dies la Generalitat no ho ha fet, ho farà la CUP, ho farem nosaltres com a acusació popular per defensar els drets i els interessos de la gent afectada i de la gent del territori. Perquè, miri, s'ha produït un accident d'una gravetat extrema que es vol banalitzar i es vol minimitzar, però és una gravetat enorme. Per tant, cal fiscalitzar quina és la situació de riscos ambientals per la salut i dels treballadors de tota la zona per aquesta activitat petroquímica i en particular pel que es deriva de l'accident. Cal revisar i canviar els protocols d'emergència que no han funcionat, que no han funcionat deixant la població en una situació de desprotecció. Cal garantir la salut ambiental, la salut de la població, els drets dels treballadors i protegir el medi ambient en el territori. I per tot això, a més, cal demanar responsabilitats civils i penals, en una zona en què això ha passat, no per casualitat ni a l'atzar, ni de forma excepcional, senyora Terribas, és una zona que està molt castigada per l'activitat petroquímica, per les nuclears, és a dir, però una situació de molt perill, davant de la qual hi ha lleugeresa, banalització i falta de cura. Per tant, jo crec que el Sud ha de dir prou, no? Ha de dir que ja s'ha acabat, i que cal ser compatible amb l'activitat econòmica, amb la preservació del medi, la salut dels treballadors i treballadores i la salut de la població. I si el govern no pren mesures eficaces per fer-ho, com fins ara no ha fet, ni el dia de l'accident ni després, doncs ja ho farem nosaltres. Rubén Folgado, que és el president de l'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, avui parlarà amb nosaltres, veurem quina va ser i ahir el conseller Homrani deia precisament que estan
obrint un expedient per veure què ha passat aquí al darrere, després que aquesta empresa ja fos sancionada en 4 ocasions. Exacte, sí, sí. Carles Riera, moltíssimes gràcies per atendre'ns aquest matí. A tu que un bon i a dia. Vosaltres. Que vagi bé. Adéu. Que vagi bé. Adéu. Que vagi bé. Adéu.